Bé, hem anat a l'altra banda, a l'altra part del pont, que està sense construir, on es veu on neix, on neixen els arcs, i aquí podem observar el muntatge de les pedres sense cap tipus d'argamassa. S'ajusta perfectament. I aquí neix el primer arc del pont. I aquí ja l'han tapat les juntures. Veiem els forats que parlàvem abans. Que servien per fixar les pinces gegants que permetien manipular aquests blocs de pedra. Aquest arc l'han tapat per fer una, un sòtan, una habitació. Aigües de la part dalt del pont. Contraforts. I aquí tenim el pont.